molta gent doncs, són d'aquests que no es fan veure, doncs una persona de llarg recorregut. Antoni va estar a Nacionalistes d'Esquerra i va ser un dels fundadors d'Iniciativa per Catalunya quan es va fundar, es van juntar amb el PSUC. Ara és un home lliure, cobejat, i el tenim aquí amb nosaltres i a mi m'agradaria que us dirigís unes paraules. Què voleu us dir? Que ens hem fet passar 3 mesos doncs, bastant canutes i al final un cap de setmana molt intens i avui crec que tenim motius sobrats tots per estar supercontents. No? Tenim un president, suposo que irem si vau seguir el debat. No. Raimon, estava jugant als pescoteus. Tenim un president que jo conec poc, eh? Xapó. Però el xapó. Va donar batalla. Sobretot en el... La rèplica. La rèplica. Que és quan es demostra un polític. Sí. És que és un perill per la rèplica. Vull dir, va estar, jo crec, que... El puto amo. Tenim president, aquesta setmana tindrem govern, crec que serà un govern també potent. No ho sé, eh? Igual el... Tindrem govern. Igual me l'accepta, eh? Que no... Que farem llavors. Sembla ser que hi haurà estabilitat parlamentària, perquè han estat 3 mesos negociant, o sigui, al final no hi ha estabilitat parlamentària malament. Crec que aquest ha estat un dels elements claus de la negociació. Escaparem els de la CUP. Tenim un programa, hi ha un programa també de govern molt negociat, per tant hi ha un full de ruta molt clar, un govern interna, i a Madrid estan els pisats al ventre. Jo crec que ho tenim molt ben orientat, la veritat. Jo soc molt optimista en aquest sentit. Ara bé, hem de ser més. Ahir el president va dir dues coses que jo crec que són... són les que vaig prendre nota, perquè penso que són importants. Una, que necessitem un banc, una banca, gestionar les nostres finances, no va dir pública, jo crec que hauria de ser una banca pública, però bueno, ja hi arribarem, potser espero que pot ser, però és important aquest tema. I el segon, que anem a iniciar el procés constituent. I crec que l'inici del procés constituent és un tema estratègic clau per anar a guanyar els espais que encara no tenim. Ahir tot el que era a les vots van ser 70-63, vull dir que va ser ajustat això, amb els del CUP, amb la gent de la CUP, que jo crec que hi ha una transversalitat ideològica en el que és la majoria parlamentària, interessant també pel combat cap a la independència. Per tant, jo crec que això és positiu. Hi ha un pacte, espero que sigui així, un pacte de sang per l'estabilitat i per seguir endavant. Dit el que és els vots del no, van haver-hi els que són nos, diguem-ne, per convicció de que no reconeixen el que és el dret a la sobirania de Catalunya, els que no reconeixen el subjecte nacional català, el PP i Ciutadans, aquests ja ho sabem, que són per... I els altres dos nos, que és els del Rabell, que jo crec que es va col·locar molt al terreny del PP, francament, amb un discurs més... La litúrgia, diguem-ne, les paraules d'esquerres pel contingut estaven al mateix territori, i el que era el discurs de l'Iceta, que francament crec que va ser elegant, de marcar un correcte, però va ser elegant. En aquest espai és on jo crec que tenim que créixer. I el procés constituent que ara iniciarem, és a dir, anar a obrir el debat sobre el país que volem, anar al contingut, crec que és on hem de mirar, doncs, d'apretar, i crec que és el govern, doncs, procurarà que sigui així, per anar a buscar més suport social que el necessitem. En aquest sentit, jo crec que ho tenim ben orientat, sobretot perquè ara vindrà l'embestida, de l'Estat, no sabem com serà, però esperem-se-la perquè serà... Quines ganes! I aquí hi ha dues coses que jo crec que ens toca
ens toca fer, sobretot amb el tema d'anar al contingut. D'anar al contingut. D'anar al contingut del procés constituent, el que ens interessa moltíssim és fugir on ens hem col·locat fins ara, on ens volen col·locar, que és en la rivalitat identitària, en la confrontació identitària. Això no és un tema de... La independència no és un tema dels sentiments catalans i sentiments espanyols. És un tema de ciutadans de Catalunya se sentin com se sentin, però que som ciutadans d'aquest país i som un sol poble. I per tant, fugir de la confrontació identitària i col·locar-nos en el contingut del país que volem, en les propostes concretes. I el debat que ara s'obrirà amb l'impuls del govern i sobretot, diguem-ne, amb el suport de la societat civil, doncs es tracta de col·locar, de fugir de la confrontació identitària i posar-nos en el contingut concret del país que volem. I crec que això, que aquest és un tema estratègic important en aquests propers mesos que tenim. I l'altre és que la societat civil hem de començar-nos a preparar per desobeir. I això de la desobediència també és una preparació que haurem de fer, i que ens hauran d'ajudar d'alguna manera els que estan organitzats, és a dir, l'Assemblea, Òmnium i tot això. Perquè ens trobarem que haurem de començar a exercitar, diguem-ne, la sobirania nacional com a poble. No? Aquesta és una mica que són els dos. Hi ha una qüestió que a mi em sembla que és el problema que tenim, que és l'encaix entre la política organitzada i la societat civil. Necessitem molta més fortalesa de la societat civil, de la que ja tenim, que és molta, però necessitem molta més. L'empoderament de la societat civil. I que, perquè només així els partits ens seguiran. Jo crec que en aquests últims mesos s'ha partiditzat massa el procés. A fora i a dintre fins i tot el que són les organitzacions civils, l'assemblea en concret. El debat partidista per la rivalitat en el lideratge de l'hegemonia del sobiranisme s'ha col·locat a tot arreu. Jo crec que aquí hem de donar molta més fortalesa al que és les organitzacions de la societat civil i concretament a l'Assemblea Nacional de Catalunya.